Benvinguts, som la Judit, la Clara i el Lluís, i avui parlarem sobre la Pietat del Vaticà de Miquel Àngel i esmentarem els punts més importants de l'època i les obres més destacades d'aquesta. El Renaixement és el període en el qual els pintors tenien el domini de les tècniques i feien obres d'elevada qualitat on destaquen per la seva bellesa. L'individu i la natura van començar a ser tractats com un tot harmònic. El pensament d'aquella època era a partir de l'humanisme racional. A l'edat mitjana, l'art tenia una funció essencialment religiosa, la influència de l'humanisme va promoure la recuperació de les regles de l'art clàssic. Ens situem en el 400, el qual arriba a una total independència de l'arquitectura i es desenvolupa d'una manera absolutament lliure en contraposició als segles de l'edat mitjana, en què l'escultura havia estat completament lligada a l'arquitectura. Es busca el naturalisme, la bellesa, l'equilibri i el tractament anatòmic s'ajusta a un cànon. El nu és un dels temes més desenvolupats en la plàstica del Renaixement italià, amb el qual es pretén una exaltació del cos humà. L'escultura italiana del segle XVI està lligada a Michelangelo Buonarroti, que encara que va cultivar totes les arts, es considerava sobretot escultor. De totes les característiques de l'escultura, potser la més destacable és la grandiositat d'unes figures de faccions perfectes i la gestualitat terrible que els seus contemporanis anomenaran la terribilitat. L'autor d'aquesta famosa obra és l'artista florentí Michelangelo di Ludovico Buonarroti Simoni, més conegut com Michelangelo, i amb només 20 anys va aconseguir fer aquesta obra que tots coneixem. Michelangelo va néixer el 6 de març del 1475, a Caprese, una vila de Toscana prop d'Arezzo, i va morir a Roma el 18 de febrer del 1564. La família Buonarroti Simone vivia a Florència des de feia més de 300 anys. La decadència econòmica va començar amb l'avi de l'artista i el seu pare, que havia fracassat en l'intent de mantenir la posició social de la família. La seva gran creativitat va fer que des de molt jove formés part d'un cercle d'humanistes de Florència. No obstant això, certs canvis polítics van fer que es desplaçés a Roma, sent contractat pels papes, on allà va realitzar gran part de la seva obra. En la seva etapa juvenil va començar a fer escultura i estaven directament vinculats al classicisme, en composicions piramidals, amb la búsqueda de la bellesa i la idealització del rostre. I en aquest període és quan va crear aquesta escultura. I ara digueu-me, de quin material creieu que estava feta per tenir aquestes dimensions? Doncs bé, la Pietat és una peça monolítica, és a dir, està feta a partir d'un sol bloc de marbre tret de les muntanyes de Carrara, a la regió de la Toscana, on ell anava personalment fins allà a escollir els seus blocs de marbre. Aquesta consideració explica per què l'obra té un aspecte quasi uniforme, en el que les vetes del marbre pràcticament no interfereixen en la representació. L'estil de l'escultura és, com ja hem dit, estrictament piramidal, i el vèrtex coincideix amb el cap de Maria. L'estàtua s'eixampla progressivament cap a baix, fins a la base, on cauen les vestimentes. Els rostres mostren una ànima apassionada i els cossos nus estan dotats d'una gran tensió vital i d'un dinamisme contingut. Com podem veure, aquesta escultura representa el moment en el que la Verge Maria rep el cos de Jesús i el sosté en els seus braços, just abans de la trucada de lamentació sobre Crist. Com podem observar, el rostre de la Verge mostra la passió que té pel seu fill i el dol de la seva mort. La Verge té la seva falda a Crist mort, com si es tractés d'un nen adormit, quan en veritat no és així. L'estàtua pretén ser precisament això, una visió o més aviat la prefiguració que la Verge té de la passió del seu fill. Si observem la composició, apareix tancada en una piràmide, com per indicar que tot això s'inclou en un concepte diví que transcendeix el dolor i la pietat humana, tret del classicisme. Les figures estan bastant desproporcionades a causa de la dificultat de mostrar un home adult sostingut a la falda d'una dona. Si Crist estigués a escala humana, la Mare de Déu faria quasi 5 metres d'alçada. Això podria estar fet expressament. Tanmateix, com ja s'ha dit, aquesta estàtua es mogué de la localització original. Si havia d'estar situada en un lloc alt, Miquel Àngel podria haver-la deformat expressament per compensar l'aberració de la vista humana. Tanmateix, gran part de la grandària de Mare de Déu està amagada darrere la roba i les figures tenen un aspecte prou natural. Com podeu observar, les marques de la crucifixió estan limitades a marques de claus molt petites i un indici a la ferida al costat de Jesús. Ara observeu, les marques dels claus als peus no arriben fins a darrere del peu. Si voleu saber més sobre aquest tema,
subscriviu-vos al nostre canal i cliqueu a la campaneta de baix. Entreu a la caixa de descripció i allà trobareu altres vídeos i temes tractats. Esperem que hagueu gaudit i us hagi servit. Moltes gràcies a part de la Judit Aroca, la Clara Polo i en Lluís Vicente.